L'Ajuntament d'Olot ha posat en marxa el projecte d'adequació de l'enllumenat viari per adaptar-lo al reglament d'eficiència energètica. Els treballs consisteixen en la substitució de 1.330 lluminàries, que passaran a ser de tecnologia LED. L'acció implicarà un estalvi de consum energètic de fins a 65.000 euros anuals. Benvinguts a les notícies. Aquests treballs se sumen al seguit d'actuacions que s'estan fent per millorar l'accessibilitat a diferents voreres de la ciutat, amb un cost de 69.000 euros. L'Ajuntament també té previst arranjar el tram del riu Fluvià que va del Parc dels Nius fins a les Tries, per valor de 65.000 euros. L'últim any, la Garrotxa ha registrat un 1,4% més de naixements que el 2014. És una de les 16 comarques que registren valors positius, segons les dades provisionals publicades per l'Institut d'Estadística de Catalunya. Les comarques de Girona són les que indiquen factors de fecunditat més positius. Al conjunt de Catalunya, els naixements han baixat un 2%. Els noms més posats l'últim any a la Garrotxa han estat Júlia i Marc. Esquerra Republicana de Catalunya ha escollit el 12 d'octubre, Dia de la Hispanitat, per organitzar la primera festa de la República. Aquest dimecres celebren al local social d'Hostalets d'en Bas un acte de reconeixement als càrrecs electes amb la presència del conseller de Justícia, Carles Mundó. L'Ajuntament de les Planes dona als treballadors la possibilitat de treballar el 12 d'octubre, com ha fet els últims anys. A l'Ajuntament de Mieres, el personal no treballa, però sí ho faran els membres de l'equip de govern, que mantenen el consistori obert al matí. La Fura dels Baus i la Fageda preparen un espectacle conjunt per al Festival Lluèrnia. Aquest serà un dels actes centrals del Festival de la Llum i del Foc d'Olot. Hi participaran un centenar de treballadors de la cooperativa La Fageda, a més de les col·laboracions externes d'altres entitats com els ministres de l'Escola de Música d'Olot i el Tim Pam Pum Foc. El programa de conservació i millora dels ferms i voreres de l'Ajuntament d'Olot tancarà l'any amb actuacions a diferents carrers de la ciutat. Aquests treballs cal sumar-li al projecte d'adequació de l'enllumenat viari, que generarà un important estalvi energètic, i també les obres que el consistori vol portar a terme al camí de la vora del riu Fluvià. L'Ajuntament d'Olot ha posat fil a l'agulla amb l'objectiu de tancar el pla de voreres d'aquest any 2016. Els treballs han començat a la zona del pont del Palau, on s'eixamplaran les voreres fins a mig metre a cada costat del pont per fer-les accessibles a persones amb mobilitat reduïda. Les voreres dels carrers del voltant de la plaça Balmes també seran reformades, ja que en el pla anterior no es van poder acabar. A aquestes obres s'hi sumen actuacions per reduir barreres arquitectòniques a la zona de l'estació d'autobusos i a davant de la plaça Mercat. La inversió que es farà aquí en aquest pla d'aquest any és al voltant de 70.000 euros, una mica menys de 70.000 euros, i preveiem que estarà acabat entre finals d'aquest mes d'octubre i la primera setmana del mes de novembre. Una altra actuació de l'Ajuntament d'Olot que ja està en marxa és el projecte d'adequació de l'enllumenat viari per adaptar-lo al reglament d'eficiència energètica. En aquest cas, els treballs consisteixen en la substitució de 1.330 lluminàries que passaran a ser de tecnologia LED. Aquesta acció implicarà un estalvi de consum energètic de fins a 65.000 euros anuals. Tota aquesta acció que s'està fent, aquests 1.330 punts de llum que canviarem, farà que puguem reduir la potència contractada en els diferents punts de la ciutat fins a 115 quilowatts, això són molts quilowatts, i també podrem reduir el consum amb uns 450.000 quilowatts any. Per tant, això preveiem que tindrem un estalvi d'entre 60 i 65.000 euros anuals. El consistori olotí també té previst arreglar properament el tram de la vora del riu Fluvià, des del Parc dels Nius fins a les Tries. En aquest tram s'hi farà un camí per la ribera del riu d'una amplada d'uns 2 metres i es substituirà el mobiliari de fusta. L'Ajuntament hi destinarà uns 65.000 euros. Les obres al carrer Macarnau ja estan enllestides i aquesta zona d'Olot ja compta amb voreres reformades i nou enllumenat. L'últim any, la Garrotxa ha registrat més naixements que el 2014, concretament un 1,4% més. És una de les 16 comarques que registren dades positives, tot i que a Catalunya la mitjana és negativa. És el que reflecteixen les dades provisionals que ha publicat l'Institut d'Estadística de Catalunya. Els noms més posats l'últim any a la comarca han estat Júlia i Marc.
L'últim any, la Garrotxa ha registrat un 1,4% més de naixements que el 2014, quan van néixer 514 infants. Amb 521 nounats el 2015, la Garrotxa és una de les 16 comarques que registren valors positius, segons les dades provisionals publicades per l'Institut d'Estadística de Catalunya. Les comarques de Girona són les que indiquen factors de fecunditat més positius, a excepció del Gironès, on els naixements han baixat un 4,3%. Al conjunt de Catalunya, els naixements han baixat un 2%, seguint la tendència iniciada el 2008 i que pot continuar ben bé fins als anys 30 del segle XXI, a causa de la disminució de dones en edat fèrtil. A les comarques de Girona, l'edat en què les dones tenen fills se situa en els 31 anys de mitjana, mesos per sota dels gairebé 32 anys de mitjana que registra el conjunt de Catalunya. La zona metropolitana és on més alta és l'edat de les mares, quan de mitjana decideixen donar a llum ja complerts els 32 anys. A la Garrotxa, gairebé el 26% de nadons nascuts el 2015 eren fills de mare estrangera, una dada que augmenta si ens fixem en els nascuts olotins. Un 34% dels 324 nens i nenes nascuts l'any passat són fills de mare estrangera. Aquí la dada també s'ha reduït al conjunt de Catalunya. Les mares estrangeres són un 3% menys que el 2014. Els noms més posats l'últim any a la Garrotxa han estat Júlia i Marc. Júlia ha estat el nom escollit en un 19% dels casos, mentre que a Marc se li ha posat el 17% dels nens nascuts durant el 2015. Li segueixen els noms d'Arnau i Jan en el cas dels nens i Aina i Arlet en el cas de les nenes. Esquerra Republicana de la Garrotxa organitza aquest dimecres 12 d'octubre la primera festa de la República. Tindrà lloc a la Vall d'en Bas i busca cohesionar la militància i els càrrecs electes del partit a la comarca. En el programa d'activitats de l'acte, que és obert a tothom, destaca la presència del conseller de Justícia, Carles Mundó. El dia de la Hispanitat, el 12 d'octubre, no hi ha res a celebrar. Això ho afirma el grup garrotxí d'Esquerra Republicana i per aquest motiu consideren que és un dia perfecte per seguir treballant per la independència. Per això organitzen durant tot el dia la primera festa de la República a la Vall d'en Bas, una jornada on es trobaran la militància i els diferents regidors i càrrecs electes del partit a la Garrotxa. L'objectiu és clar. Cohesionar més doncs, el nostre grup i donar un reconeixement a tots els càrrecs electes que tenim a la comarca, que estan treballant en diferents pobles, en diferents ajuntaments, i per això els portem càrrecs orgànics, diguéssim, d'àmbit comarcal, d'àmbit nacional, d'àmbit també regional, perquè puguin parlar-hi directament i perquè puguin compartir problemes, inquietuds i possibles solucions. Els càrrecs orgànics presents a la jornada seran el senador Jordi Martí, la diputada per Girona Teresa Jordà i el conseller de Justícia Carles Mundó. Precisament s'espera que Mundó valori la polèmica al voltant de la jutgessa d'Olot, que va tenir diferències d'opinió sobre l'ús del català als tribunals, amb dues advocades en un judici a la ciutat. Sent com qui és doncs, la persona que porta aquest tema a la Generalitat de Catalunya, doncs segur que tindrà coses a dir en relació amb l'episodi de l'anomenada jutgessa d'Olot, doncs, que ja tothom coneix. No? Durant l'acte, a les dues del migdia, hi haurà un dinar popular al local social dels Hostalets d'en Bas, on s'hi poden afegir simpatitzants, amics i totes aquelles persones que s'hi vulguin sumar. L'actriu olotina Anna Roca presentarà aquesta primera festa de la República, que es clourà amb l'actuació del cantautor Quim Vila. L'Ajuntament de les Planes d'Hostoles dona als treballadors la possibilitat de treballar el 12 d'octubre, com ha fet els últims anys. La iniciativa es du a terme, segons ha explicat l'alcalde, davant el poc entusiasme a fer aquest festiu per part dels treballadors municipals. Davant del rebombori generat pel fet de que l'Ajuntament de Badalona hagi decidit treballar durant el Dia de la Hispanitat, a la Garrotxa hi ha municipis que porten anys amb aquest canvi. És el cas de les Planes d'Hostoles, que dona la possibilitat als seus treballadors de tenir el 12 d'octubre com a laborable en el seu calendari. Així, la majoria de serveis del poble obriran de forma rutinària. Fa 3 anys que funcionen amb aquest sistema. Això ve d'un debat que tenim en un moment determinat amb els treballadors de l'Ajuntament, que detectem que és una festa doncs, que no és que entusiasmi a la majoria de gent, tant regidors com treballadors, i també és veritat que tenim la festa local, la tenim molt pròxima, només fa 15 dies que ja teníem alguna festa local, i per tant els treballadors comentaven, escolta, potser seria bo doncs, intentar de fer una mica de canvi, i des de l'equip de govern, evidentment, doncs, ho van veure positiu, el fet doncs, de poder treballar demà. Els treballadors que opten per anar a la feina aquest dia tenen a la seva disposició el dia festiu que es perden. Davant les possibles complicacions de no respectar el dia festiu, les Planes afirma que no han viscut
mai cap problema amb l'administració. Sé que han arribat algun tipus de requeriments a altres ajuntaments de Catalunya, que se'ls ha fet algun tipus de requeriment. A nosaltres mai no se'ns ha requerit cap tipus d'informació del per què estàvem treballant aquest dia, però si se'ns demana explicarem senzillament això que estem dient. Nosaltres per un tema organitzatiu, per un tema d'una festa que no ens sentim massa pròpia, doncs preferim treballar. Altres municipis de la Garrotxa també duen a terme iniciatives en aquest sentit. A l'Ajuntament de Mieres el personal no treballa, però si ho faran els membres de l'equip de govern, que mantenen el consistori obert al matí. Arribem al moment de fer una pausa. A la tornada sabrem com es va celebrar a Olot el Dia Mundial de la Salut Mental, que se celebrava ahir concretament, 10 d'octubre. Les escales de l'Església de Sant Esteve van omplir-se de bosses de paper amb autorretrats dels alumnes de l'Escola d'Art i Superior de Disseny d'Olot. En uns minuts els explicarem d'on va sorgir la iniciativa i com van viure-la els participants de l'Escola d'Art. Fins ara. Ahir era el Dia Mundial de la Salut Mental. Amb motiu d'aquesta celebració, els alumnes de l'Escola d'Art i Superior de Disseny d'Olot van omplir les escales de l'Església de Sant Esteve d'Olot amb els seus autorretrats. El lema era «Soc com tu, tot i que encara no ho sàpigues». Aquesta és la imatge que les escales de Sant Esteve van mostrar ahir a Olot durant una estona. El 10 d'octubre és el Dia Mundial de la Salut Mental i la Garrotxa ho va celebrar amb aquest acte impulsat per diferents integrants, entitats i serveis sanitaris públics de salut mental i en col·laboració amb els alumnes de l'Escola d'Art i Superior de Disseny d'Olot. La seva actuació va consistir en dibuixar un autorretrat en una bossa de paper. Així, omplint les escales de 300 bosses, van escenificar el lema de la jornada. Soc com tu, tot i que encara no ho sàpigues. Segons el lema, que era «Soc com tu», doncs cada alumne s'ha dibuixat a si mateix. La idea era que agafessin bosses de paper, de color craft, i es fessin un autorretrat tal com es veuen ells. 300 bosses, que són els 300 alumnes més o menys que tenim a l'escola, i els hem distribuït aquí a les escales de l'església. Cada alumne és ell, com vulguem dir, tots som iguals, però cadascú té la seva personalitat i cadascú és diferent. Hem fet tots, per tant, de tots els cicles, de tots, bueno, batxillerats, cicles de superior, i bueno, hi ha, per això hi ha molta diferència entre els dibuixos i així. Crec que es veuen molts estils diferents de les persones i com és cada un i tal, i al fi i al cap ve ser tot una cara, no? Però cadascú amb el seu toc i la seva personalitat, i això és algo molt guai. En l'activitat hi van participar tots els alumnes del centre i va ser impulsada per l'associació El Paraigua de Familiars Mentals, el Centre de Dia de Salut Mental, el grup d'usuaris Xarxa de Salut Mental Infantojuvenil i Atenció i Seguiment Drogodependències. La Fura dels Baus i la Fageda preparen un espectacle conjunt per al Festival Lluèrnia. Aquest serà un dels actes centrals del Festival de la Llum i el Foc d'Olot i hi participaran un centenar de treballadors de la cooperativa La Fageda, a més de les col·laboracions externes d'altres entitats com els ministrers de l'Escola de Música d'Olot o el Pim Pam Pum Foc. Aquest matí La Fageda ha presentat el projecte conjunt que duen a terme amb la Fura dels Baus per al Festival Lluèrnia. El 12 d'octubre representarà Dreams, un espectacle creat per la Fura dels Baus a partir de la seva experiència als Jocs Paralímpics de Londres del 2012 i que s'ha adaptat per a persones amb discapacitat. Aquest ja s'ha vist en diversos indrets i la propera actuació serà a Olot, durant el Festival Lluèrnia, amb els treballadors de La Fageda com a protagonistes. És un repte. Per nosaltres ja ha estat un repte, des del primer moment ho va ser, i tenim ganes de veure com podrem participar d'una manera tan activa en la vida cultural de la ciutat. D'aquesta manera també deixa, no? És a dir, Fageda està fent un rol social, té una missió a nivell social, però per nosaltres aquesta activitat, aquesta proposta, ens obre, no?, a les portes de poder ser més part de la comunitat en la que estem. Un projecte que és, pensem que és molt interessant perquè no és tan sols que la Fura dels Baus o un grup
de teatre vingui aquí a fer una representació d'alguna cosa, etc., sinó que és absolutament al revés, no? És a dir, nosaltres el que sempre proposem amb aquest projecte, i és lo interessant d'aquest projecte, és que no el fem pràcticament nosaltres, sinó que el fa la gent on anem, en aquest cas la Fageda, no? A la Caixa li fa molta il·lusió poder col·laborar en aquest projecte, perquè pensem que aquest tipus de projecte al final és el que farà canviar la societat en un futur per una societat millor i més justa per tots. Durant aquest mes, totes les persones de la Fageda que hi volen col·laborar ja assagen a l'Espai Ideal d'Olot. La coreografia inclou una xarxa humana que es farà amb 42 persones i que s'aixecarà fins a 40 metres d'alçada amb una grua de grans proporcions. Fins al dia del festival, els participants assagen en terra ferm. No serà fins al mateix dia 12 de novembre que pugin a la grua i assagin a l'aire durant diverses vegades abans d'executar l'espectacle. Passa una cosa, és a dir, nosaltres ens estan explicant aquesta coreografia que ens hem d'enfilar, però ens enfilarem el mateix dia. Per tant, tot el que estem treballant ara d'assajos ho estem assajant a terra, s'entén? El dia 12 de novembre ens enfilaran allà dalt i diran, ara balleu. L'esdeveniment, impulsat per la Fageda amb el suport de la Fura dels Baus, compta amb la col·laboració econòmica de l'obra social La Caixa i també hi participen diverses entitats garrotxines, com els ministres de l'Escola de Música d'Olot, el Pim Pam Pum Foc o un grup de joves de l'IDEA. Nosaltres el que ens interessava al proposar Lluèrnia com a festival era més aviat generar un esdeveniment que aglutini aquestes ganes de participar, aquestes ganes de mostrar allò que la gent fa, per la col·lectivitat, i per tant, en aquest cas, aquest espectacle demostra específicament allò que nosaltres busquem en el fons del projecte. No? L'espectacle Dreams sortirà de la sala La Carbonera a 7:45 del vespre amb una desfilada dels participants fins al Firalet, on hi haurà instal·lada la grua. Allà es desenvoluparà la part principal de l'espectacle i es construirà la xarxa humana. L'olotí Marià Clavell s'ha proclamat per quarta vegada campió d'Europa de horseball amb el seu equip, el Cardedeu. Ho va aconseguir diumenge amb la consecució del 5è títol i 3ª Champions consecutiva de l'entitat vallesana, després de guanyar l'equip francès de Chamblay per 7-6. Els catalans van haver de remuntar el partit i Clavell va anotar el gol definitiu de la victòria a 10 segons del final. Clavell es va endur una altra medalla de Champions, perquè l'equip femení que l'entrena, el Folgueroles, va guanyar la plata. La Copa d'Europa representa un punt i a part en la trajectòria de Clavell, que ha acceptat l'oferta professional del Malla per dirigir el horseball, on es trobarà amb el també genet olotí Joan Busquet. Els núvols segueixen sent els protagonistes del temps. Segons el pronòstic del servei meteorològic.com, els propers dies s'afegirà la pluja a aquesta situació. Demà ens llevarem amb un cel cobert, a l'espera que caiguin les primeres gotes entre mitja tarda i vespre. Les temperatures no variaran i els ruixats es repetiran el dijous, amb pluja generosa que pot caure de matinada. El nostre home del temps, Roger Soler, els ampliarà aquest pronòstic en uns minuts. Repassem ara els titulars del dia. L'Ajuntament d'Olot ha posat en marxa el projecte d'adequació de l'enllumenat viari per adaptar-lo al reglament d'eficiència energètica. Els treballs consisteixen en la substitució de 1.330 lluminàries, que passaran a ser de tecnologia LED. L'acció implicarà un estalvi de consum energètic fins a 65.000 euros anuals. L'últim any, la Garrotxa ha registrat un 1,4% més de naixements que el 2014. És una de les 16 comarques que registren valors positius, segons les dades provisionals publicades per l'Institut d'Estadística de Catalunya. Les comarques de Girona són les que indiquen factors de fecunditat més positius. Al conjunt de Catalunya, els naixements han baixat un 2%. Els noms més posats l'últim any a la Garrotxa han estat Júlia i Marc. Esquerra Republicana ha escollit el 12 d'octubre, Dia de la Hispanitat, per organitzar la primera festa de la República. Aquest dimecres celebren al local social d'Hostalets d'en Bas un acte obert a tothom amb la presència del conseller de Justícia, Carles Mundó. L'Ajuntament de les Planes d'Hostoles dona als treballadors la possibilitat de treballar el 12 d'octubre com ha fet els últims anys. A l'Ajuntament de Mieres el personal no treballa, però sí ho fan els membres de l'equip de govern, que mantenen el consistori obert al matí.
La Fura dels Bous i la Fageda preparen un espectacle conjunt per al Festival Lluèrnia. Aquest serà un dels actes centrals del Festival de la Llum i el Foc d'Olot i participaran un centenar de treballadors de la Fageda, a més de col·laboracions externes d'altres entitats com els ministres de l'Escola de Música d'Olot i el Pim Pam Pum Foc. Ho deixem aquí. Al Facebook i al Twitter d'Olot Televisió trobaran totes les notícies de la comarca minut a minut i també a la pàgina web www.olot.tv. Seguim informant-los de l'actualitat més pròxima. Adéu-siau. Molt bon dimarts, com estan? Nuvolositat que continua sent la dominant de la situació meteorològica d'aquests dies. Fotografia que ens capta la Mercè Reixac des de les planes d'Hostoles, amb el far, la Salut, la Serra Transversal de Fons, amb aquests núvols baixos, amb aquest ambient estones tapat, estones amb clarianes. Tampoc no hem tingut precipitacions significatives els darrers dies, però sí un temps bastant brumós, bastant de tardor. Arriben pluges de cara a les pròximes hores, episodi de precipitacions que durarà aproximadament entre 8 i 12 hores a la nostra comarca i començarà a ploure demà a la tarda. És una pertorbació força activa que reactiva a l'arribar aquí a l'àrea del Mediterrani i a Catalunya. Demà al matí encara no plourà, estarà arribant, però sí que notarem això, que el cel estarà entre variable i tapat. Hi poden haver algunes clarianes, hi pot haver una mica de ressol, especialment a la Baixa Garrotxa, a Mieres, a la Vall de Llémena i també punts del riu Fluvià. Hi pot haver una mica de ressol durant la primera part del matí, però la tendència és que els núvols vagin compactant-se, vagin guanyant terreny i que el matí acabi gris a tot arreu. Boires també a primeres hores, tant a les zones de muntanya com també a les valls i fondalades. A la tarda vespre començarà plovent per la serra transversal, les precipitacions engegaran a les 3-4 de la tarda cap a la Vall d'en Bas, les planes d'Hostoles, Sant Feliu de Pallerols, s'aniran estenent progressivament a mesura que avanci la tarda vespre i es faran generalitzades a tots els municipis. Continuarà plovent per Santa Pau, zona volcànica, Plana d'Olot, Batet, la Vall de Bianya, Riu d'Aura i a posteriori arribaran a Maià de Montcal, a Beuda, a Besalú, també la zona de Sadernes i a l'Alta Garrotxa septentrional. I de cara a la nit, cap a les 11-12, una de la nit, festival de llamps, trons, pluges fortes, patacs d'aigua, precipitacions que poden caure amb intensitat, poden deixar més de 40 litres per metre quadrat a mesura que avanci la matinada. Aniran perdent intensitat, però seguirà plovent en molts municipis. Temperatures mínimes sense canvis, valors de 8 a 11 graus, nit fresca i humida, matinada també amb molta humitat i amb sensació de fredor acusada. Temperatures màximes entre els 17 i els 20 graus, ambient fresc també a les hores centrals de la jornada. Dimecres de transició cap a la pluja i cap a la inestabilitat. Al matí aguantarà i a partir del migdia tarda començarà plovent, començarà a ploure per Osona, pel Ripollès, per la Cerdanya, també pel sud de la Costa Brava i per la comarca de la Selva. Aquestes precipitacions aniran increscendo a mesura que avanci la tarda vespre. Guanyaran intensitat i també guanyaran extensió geogràfica. La nit de dimecres a dijous es presenta tempestuosa, complicada meteorològicament parlant. Les tempestes poden ser fortes en forma de patacs d'aigua, Gironès, Pla de l'Estany, comarques empordaneses, cap a la Selva, també Baix Empordà. Les pluges poden ser molt contundents i poden tenir caràcter torrencial en alguns moments, 40, 50, 60 litres per metre quadrat. Temperatures que es mantindran plenament de tardor. L'abans de pronòstic dijous i divendres quedarà l'atmosfera tocada. No acabarà de fer net del tot la nuvolositat. Dijous estarem, per dir-ho d'alguna manera, a l'ull de l'huracà, a l'ull de la pertorbació, i això vol dir que no plourà de forma continuada, sinó més aviat algun ruixat irregular i amb bastants núvols, però també amb algunes clarianes. Divendres serà una jornada també bastant grisa, bastant ennuvolada, podria caure algun ruixat cap a la serra transversal i alguna tempesta cap a l'Alta Garrotxa. El cap de setmana sembla que serà més estable, sortirà el sol, boires i núvols baixos matinals i temperatures que seran fredes, especialment les nocturnes. Dissabte de dia es podrien recuperar lleugerament.
Paratges de la Font Moixina amb aquest cel totalment compacte, núvols compactes que demà a la tarda deixaran precipitacions. Observin les planes d'Hostola sota la boira. Fotografia ens capta amb el Servadors anant cap al Far i cap a la Salut. Doncs bé, aquests núvols baixos i aquesta boira que han deixat l'ambient molt embromat aquests darrers dies. Des d'Argelaguer, amb la muntanya Sant Ferriol, imatge que ens capta la Carme Fredera, també núvols abundants, cel bastant gris, ha sigut el denominador comú dels últims dies. També des de la Vall d'en Bas, fotografies que ens capta en Josep Soldevila i la Rita Martínez. I observin aquestes fotografies, dues imatges típiques de tardor, amb uns bolets que són dels més bonics, tal com ens diuen Ramon Calvet, però són tòxics i al·lucinògens. Moltíssima precaució. S'anomenen Amanita muscària, és el nom científic. Són reig de fageda o reig bors, que els ha trobat a la zona del Puig de Calma el cap de setmana passat, amb aquests paisatges, com dèiem, plenament de tardor. Última imatge per anunciar aquesta tanda, aquest episodi de precipitacions, de pluges, que començarà demà a la tarda, precisament per la zona de la Vall d'en Bas, des dels Hostalets d'en Bas, per la Serra Transversal, s'aniran estenent a mesura que avanci la tarda vespre. A la nit, les pluges poden ser fortes, en forma de pàtecs d'aigua i generalitzades a tota la comarca. Això és tot, que vagi molt bé, fins demà.